El cavall Bernat, que en paraules d'en Picasso és l'irreal i espectacular agulla que s'alça fulminant cap al cel. Cap altre dent de la serra rocosa destaca tan altiu, esvelt i polit. Abordarem avui l'esperó nord-est, per la via Desiré, oberta l'any 79, amb 200 metres i 7 llargs de vertical recorregut. Benvinguts al Muntanya Llibertat, aquest cop a la cara nord del cavall Bernat. Començat el primer llarg amb el company Uri directament des de Villaventana, la Pampa, Argentina, a fer la via Desiré, una de les vies clàssiques d'aquest pany de roca conegut per cavall Bernat. Què, Uri, com ho portes? Aquí estem arrencant. I patint, com sempre, però arrencant, que és l'important. T'has despegado el suelo ya, tío. Sí. Ya era hora, ¿no? Estem ja remuntant el primer llarg amb el pas de zero. Tenim la reunió. Aquí, primera reunión. Molt bé, Uri, vaya largo, eh? Larguito, larguito. Aquí ja comença a haver un ambientín prou interessant. El primer llarg del cavall Bernat. Bé, ja estem a la R2 de la via Desiré. És curiós perquè cada reunió està en un foradet, segurament per posar la motxilla o el que sigui. El company que està cridant ara sortirà. Anem a recuperar-lo. El tenim allà baix, enfilant-se per la Bavaresa. Bueno, pues em deixo. Vale. No arribes o què? No.
un pasito más. Bueno, estem ja a la R3. Què, tio? Com ho veus? Tercera reunió, molt bé. Aquí hem fet un largutxo llarg una altra vegada, guapo, sortint a Martifo, i ja després continuant en libre facilongo, guapamente. I ara se viene el largo clave, Mira, Això què, tio? Això tira... Posa dret, això. No tira cap amunt, tira cap enrere. Tira cap enrere, noi. Joder. Estem enfilant-nos ja pel quart llarg de la gira un artificial equipat. I el cavall Bernat. Encara queda una bona tirada. Seguim treballant aquest llarguet amb aquest sostret i desplomet. Seguim treballant l'artifo i ara ens trobem l'esperat pas al merlet. Una cordeta agafada a una roqueta. I d'això ens estem penjant. Esperem que la corda aquesta, que se li nota el pas als anys, no peti i poder seguir pujant. Estem a la R4, han canviat les condicions ambientals amb aquest vent. Que és un tio molt valent, ha decidit fer el punt llarg. Està en uns passos d'ús. Enfilar la part superior del cavall Bernat. Està arribant el company! El companyero! Con el